No s'estira, no, està enganxat aquí, el cable, o no? Ah, ja està. Bones tardes, senyors regidors, regidores, secretari. Bones tardes, poble de Valldemossa, també a la gent que us segueix a través de YouTube. També vull presentar la secretària que tenim, la Patricia Moreno, que molta gent del poble no la coneix. I jo, abans de començar el ple, volia dir unes paraules. Des que va començar l'estat d'alarma, és vera que estan visquent una situació molt difícil, una situació mundial, on ha agafat per sorpresa tot aquest coronavirus i virus que tenim, que el tenim entre nosaltres. És una situació tan difícil que jo avui m'agradaria aprofitar per donar el condol en nom de tot l'Ajuntament i el poble de Valldemossa a totes les famílies que han perdut familiars, sobretot també donar als metges, a la part sanitària que estan a primera línia també, i a tota la gent que ha col·laborat, donar-los les gràcies perquè és un virus que esperem que aviat surti la vacuna i puguem evitar que se vagi morint gent com cada dia se va morir gent, i que entre tots compliguem les mesures perquè no sabem aquí això quan durarà i quin temps durarà. Esperem que la vacuna pugui sortir el més ràpid possible i que deixin de morir-se persones. Nosaltres, a Valldemossa, la veritat és que vull aprofitar també quan se va declarar l'estat d'alarma, van començar a prendre les mesures que ens anaven dictant de Madrid i de Palma, i és vera que hi va haver un voluntariat que tot d'una se va posar a les ordres per tant a Protecció Civil com amb el senyor Maal per complir totes les mesures, i avui vull aprofitar també Vicenç, aquí per Protecció Civil, donar les gràcies també a tots els voluntaris que en Jaume va anar xerrant per telèfon i posant en marxa, a tot el personal de l'Ajuntament que han hagut de modificar el sistema de feina, de teletreball, molta gent de Palma, d'aquí també anant fent feina de casa seva, teletreballat. La veritat és que perquè l'administració no s'anava aturant. També la brigada cada dia a través del seu regidor havien d'anar modificant el sistema de feina segons el decret que sortia el dia abans i havien d'anar fent cada cosa d'aquestes. La policia i sobretot el cercat de policia també que han estat sempre complint les normes i també la vull felicitar perquè han fet una feina extraordinària. També aquestes dones voluntaris que s'han posat en marxa per fer mascaretes per nins i les nines de Valldemossa que encara estan fent. N'Alicia, la metgessa. N'Alicia és una metgessa que fa 36 anys que està a Valldemossa, se va jubilar i clar, de Sanitat demanaren a tots els voluntaris que estaven jubilats i se van incorporar i ella s'ha incorporat a les poldes, i nosaltres a través d'ella també hem estat assessorats perquè ens anava modificant que mesures que haurien de prendre i tot això, i crec que ha estat una ajuda molt grossa per l'Ajuntament, la metgessa. I també vull donar les gràcies a la Guàrdia Civil d'Espoldes. La Guàrdia Civil d'Espoldes també ha estat en contacte cada 2 dies i també ens estava passant les seves dificultats i el que ens recomanava també. I res, i a partir d'aquí crec que entre tots hem de fer pinya amb aquest tema perquè no sabem què durarà això i hem de començar a viure amb aquest coronavirus i l'hem de superar entre tots. I ara ja podem donar pas a començar el ple. El primer punt, exacte, supos que si l'heu mirada a gestionar. No hem pogut accedir, no hi són, o jo no. No programat perquè no hem rebut. Jo tampoc, perquè també si la mirada gestiona. I l'haurem de mirar amb... Però el programa estigui en plenari. Si voleu, la poden deixar i demà que la vols passin i la deixem per seguir en plenari. Com us ha dit, no sé si demà telefonar, m'han dit que havia d'anar a gestionar. Dit jo telefonar, m'han dit que havia d'anar a gestionar, dic gestiona òrgans col·legiats, aquí entram òrgans col·legiats, però no surt cap carpeta, o jo no l'he sabut de trobar, però vaig xerrar amb la Ninona i tampoc me va dir que... Sí. I donem la paraula a la secretari. Els actes i dels decrets, aquest acte de la sessió anterior, el que teniu no hauríeu d'entrar a través de la convocatòria aquesta d'òrgans col·legiats,
sinó que vosaltres teniu accés en els llibres d'actes i en els llibres de decret directament, i voleu mirar els que voleu. Però, bé, jo li vaig demanar expressament a Neva i me va comentar que sí que teniu accés. Però no a través del plenari, sinó quan entreu de dins gestionar normal, com si entrássiu per mirar un expedient, per exemple. Val, però que hem de posar a dalt, quan entres a Gestiona, te demana o un número d'expedient o qualque cosa, perquè No, sí. aquí dalt, a de vora expedients, hi ha una cosa que se diu llibres. No, jo no la tenc, aquesta pestanya. Bé, ho miraré un altre pic Vale. Neva, aquest tema, però se suposa que el que teniu és un accés a tots els llibres de les actes i dels decrets, perquè ja el pugueu mirar. Ho comentaré una altra vegada. Vale, prenem nota. Va, Perdó, digue'm. una cosa només. Jo crec que seria important, Patricia, si te podria bé, que un dia pogués quedar Neva Perfecte, amb claro. ells a la vegada, amb aquí quedant de baixa, Sí. quan sigui. Sí, Perquè necessiten, probablement amb una hora amb Neva davant avançaríem més que fent... Sí, tal vegada serà el millor. Jo, si m'aviseu, jo també vendré. Sí, cap problema. Sí, sí. Vale, d'acord, i ho fem així en el pròxim ple durant l'acte. Vale. Vale, passam al següent punt, que és l'expedient d'aprovació o modificació de l'ordenança fiscal reguladora, que ens explicarà el senyor Mael. Hola, bones tardes a tots. Bé, com ja van passar l'altre dia les comissions, avui duim a aprovar la modificació del reglament dels usos de la sala municipal de la fundació de la tercera planta de la Fundació Coll Bardolet. Més que res, dir que aquest reglament crec que l'havien d'adaptar en el nou tècnic, perquè havia canviat un poc el funcionament i quatre punts que tampoc no eren molt genèrics. Vàrem xerrar amb els dos grups de l'oposició, vàrem fer un parell de puntualitzacions i sí que a l'hora de redactar-lo finalment vàrem suprimir un parell de punts, que ja ho vaig dir l'altre dia, que eren temes que no entraven dins l'ordenança específics i, bueno, més que res, són els 4 punts que s'han anat modificant i per actualitzar-lo el dia d'avui. Si qualcú té qualque cosa a dir. Vale. Buenas tardes a tothom. No, l'únic que a nosaltres mos preocupava un poc més era el tema del punt 8, que posava que si fes una inauguració de l'exposició que es fes en parament reutilitzable, que clar, ara mateix per les Covid no podria ser, però clar, ja vàrem dir que això eren casos excepcionals i que no... Perdona? S'ha de fer un ànex per... No, realment crec que és adaptar molt que la normativa Covid mentre duri l'estat d'alarma i mentre durin les mesures durant la pandèmia o sanitaris. Simplement serà si en el moment que per durin aquestes pautes se fes una inauguració això i se xerraria amb la persona que s'encarrega, diguem-li, mira, aquesta normativa ara mateix, aquest apartat queda exclòs un poc així, si s'ha d'utilitzar cada un el seu plat, si no se pot fer, si se pot fer. O sigui, també penseu que també potser els temes d'aforament s'hauran d'adaptar en el moment d'ara. Sí, supos que qualque d'una una inauguració seria el 50% i tal, o sigui, ens hem d'adaptar un poc a la normativa vigent d'ara mateix. Vale, perdó. Que en la circumstància actual el tema de fer una inauguració i un pot de celebració no és un problema, però, per exemple, compartir menjar és un problema gravíssim. Exacte. Vull dir per això... que no fa falta pensar en el tema de la coberteria, perquè la veritat és que no hi ha coberteria que valgui. No n'ha d'haver. Però no sé que fos cada plat individual de cada un s'endugués el seu, és poc inviable. O sigui, serien coses que no s'adurien a terme. Vale, doncs passam a la votació. Vots a favor? Vale. Passam al següent punt, que és la ratificació, regulació de les prestacions econòmiques de serveis socials, que ens explicarà la senyora Margarida Pons. Bé, només a ratificar una regulació en matèria d'ajudes econòmiques de caràcter social, per serveis socials, no hi ha en aquest moment un reglament
i s'ha fet una cosa un poc ràpida i, bueno, des de luego s'ajusta a la llei i a tot, i com varen quedar ens comprometem que tot el que pugui en servei social farà un nou reglament en condicions i durem aprovar com a reglament. Ara només és ratificar la regulació aquesta que us vaig passar. Molt bé. Passant la paraula primer el Partit Popular. Nosaltres l'únic que va... Bé, la comissió, que no sé si aquí se tindrà en compte o no, el punt, la matisació aquesta que vàrem fer, de que en el punt 2 els requisits ja te deien que havies d'estar en el corrent de pago amb els pagaments de l'Ajuntament i que nosaltres trobàvem que realment per accedir a aquestes ajudes aquest punt hauria de tenir una coletilla que posats que hi hauria excepcions que anirien supervisades per serveis socials, o sigui que si hi ha un rebut d'aigua pendent o això, que no fos que després no hi pugui accedir perquè són serveis socials. És l'únic que nosaltres volem saber que això se tindrà en compte per poder-la votar. Sí, per poder després seguir endavant en aquests... Passant la paraula... Si això se té en compte, nosaltres no tenim res més que dir. Passant la paraula a la Vall de Mossa que Valom. De Vall de Mossa que Valom era la mateixa preocupació, que està bé començar a disposar d'una normativa per poder fer les coses ben fetes, però que de persones que tinguin necessitats vitals per cobrir, que els serveis socials les puguin ajudar a cobrir, no ha de quedar ningú exclòs per una qüestió estrictament administrativa. I dit això, sabem que hi ha solucions i, per tant, esperarem a veure el reglament i, en principi, donarem suport en aquesta mesura. Farem aquesta rectificació, és el que refereix això. Molt bé. I doncs passam a votació. Vots a favor? Passam al següent punt, que és l'expedient d'elaboració i aprovació del pressupost, que ens explicarà Ana Patricia, la secretària. Perdó. En aquest punt ha estat una mica iniciativa meva perquè el 2018 se va aprovar una normativa en matèria de fiscalització i permet una fiscalització més senzilla, podem dir, amb una posterior plena, en lloc de tenir per auditoria, agafant petites mostres de determinats expedients. I se diu de requisits previs bàsics, és a dir, que no s'ha de mirar tot l'expedient sencer, sinó determinats requisits que te diu uns acords de Consell de Govern que estan aprovats i així estan. Aleshores, amb els mitjans que tenim, tant personals com materials en aquest Ajuntament i per la dimensió que tenim, els vaig comentar aquest tema perquè crec que és el més adient per poder treure les feines més aviat i ser més àgils i més eficaços a l'hora de tramitar els expedients. Molt bé. Donant la paraula al Partit Popular. No tenim res que dir. I la Vall de Mossa? Tampoc. Doncs passam a la votació. Vots a favor? Passam al següent punt, que és l'expedient de modificació de crèdit, que ens explicarà el senyor Miquel Torres. Bones tardes a totes i tots. Bé, duim a aprovació en el plenari la modificació número 1 del pressupost 2020. Aquesta modificació pressupostària se refereix al pressupost de despeses i el que fem és donar de baixa unes despeses d'uns capítols, d'unes aplicacions pressupostàries i els canviem uns altres. Això és degut en el tema del Covid, que evidentment farà canviar moltes coses durant l'any. Ja he dit que això és l'expedient número 1, però probablement n'hi haurà molts expedients de modificació de pressupost, enguany per anar-nos adaptant a el que no sabem què serà. Però el primer que hem fet ha estat agafar les 4 partides importants de festes, que eren les festes de la Beata, que està dotada en 36.000 euros, dels quals queden 18.000, les festes de la Medina, que està dotada en 7.500 euros i en queden 3.750, les festes de Sant Bartomeu, que està dotada en 15.000 euros i el deixem en 7.500,
i ara demostrat que està dotada en 14.000 euros i el deixem en 100.000. Això és el 50% de cada una d'aquestes partides. Això fa un total de 36.250 euros. I aquests 36.250 euros els apliquem directament a temes de Covid. Una part d'ells en el capítol de poder tenir personal per reforçar el tema de serveis socials, que és bàsic per poder tramitar totes les ajudes necessàries, que són en aquesta partida hi hauria 14.900 euros més 5.200 i els 16.250 euros restants serien en material de protecció i més coses per Covid. Com vaig explicar a la comissió informativa, ja tenim també una subvenció de 9.000 euros que ja s'ha destinat íntegrament a ajudes de persones. Evidentment, ja dic, és l'expedient de modificació número 1. Estic segur que enguany n'hi haurà molts, perquè així com canvien les coses dia a dia ens ho hem d'anar adaptant, però no és cap problema per aquest equip anar fent les modificacions que facin falta, sempre complint la normativa actual i simplement això. Aquesta és la primera, però és molt probable que n'hi hagi més. Molt bé, Miquel. Donen la paraula al Partit Popular. A la Vall de Mossa que volem. Ara podem passar a la votació. Vots a favor? Passam al següent punt, que són els decrets de Baldia. El decret de Baldia no els tenim aquí perquè eren 4 o 5 pàgines i estan penjats a gestionar. Ens agradaria que les mireu i si hi ha qualque decret que tinguéssiu qualque dubte, a través de la secretària, a través nostre, el vos contestarem. Però hi havia 4 o 5 pàgines de decrets. El primer és portaveu i l'Àrea. Sí, jo els he mirat perquè els van passar per WeTransfer, els decrets. No els he pogut acabar perquè n'hi havia 170 i no els he pogut acabar, però teníem dubte amb un parell, 3 o 4 que volíem demanar. En el decret expedient 453, que és de 14 de març, que era quan hi havia la resolució per aprovar la declaració d'estat... Bueno, el primer... Anirà prenent nota la secretària. Resoleu en el primer punt quins són els serveis essencials a Vall de Mossa i després en el punt quart deis que cada regidor de cada àrea dictarà instruccions i ordres per establir el número mínim de plantilla, torn de treball, tot això. Et sabrà si aquesta tasca de cada dia d'estons i tot això, que ja ho vàrem demanar i no l'hem tinguda, si s'ha fet o no. Ens vau passar un resum, però no de cada regidor de cada... Com posa aquí, que cada regidor de cada àrea la faria. Doncs el passarem. Aquest és un. Després és 471, que és en relació a suspendre el contracte de l'Escola de Música, m'apareix, sí, exacte, d'Arts i Son, de l'empresa Arts i Son. A veure, bé, tenim una pregunta relacionada després amb això, però la veiem fet abans de llegir això. Com està, perquè aquí podeu que està suspès el contracte en l'Escola de Música, però s'ha seguit fent Escola de Música i s'han seguit cobrant les quotes en els pares durant tot, i no enteníem a dir si està suspès, com pot ser que bueno, sí, i després nosaltres a la proposta aquella que vos van fer, clar, com que se seguien cobrant les quotes, demanaven si podia haver qualque ajuda per part de l'Ajuntament per pagar això, però bueno, primer aclarir com està la situació, però si ho voleu contestar després a les preguntes, que ja està. Després, en els... Sí, en l'expedient, és que aquest, com que era diferent, l'expedient, no sé, han de justificar la celebració del contracte per motius, és que no veig el número d'expedient, de dia 20 del 2, bé, era el número del llistat, era el número 77. És el decret 77? Bueno, sí, és el decret número 77, exacte. Aquí xerrau que s'ha contractat una empresa
per lo de l'aigua, per el comptador de l'aigua i tot això. Clar, en el segon paràgraf posau que actualment l'Ajuntament només disposa d'una persona dedicada a la gestió administrativa. En aquest moment és absolutament necessari que obri en caràcter d'urgència aquest lloc de feina per una propera situació de baixa. Vol dir que s'ha contratat una empresa per substituir una persona funcionària d'aquí? Amb això entenem que és així? Això és el que s'entén amb aquesta frase. Perquè, si no permeteu, aquí estem això la baixa, bé, de Xisca, suposo que pot dir nom d'apellido, Sí. no? I aquí el que se va fer va ser que com que la Xisca duia el tema d'aigües, que és un tema molt específic de conèixer el món de la facturació i tal, i d'una persona per una baixa més puntual, que saben que són 6 mesos, que és maternitat, que no és una baixa, és una baixa molt clara, se va optar, això està una pregunta vostra, i d'acord amb la secretària d'Interior, que en aquell moment tenia quedat, que ja va deixar bé, fer una prova de contratar una empresa per fer aquesta funció, perquè les empreses que ho fan això habitualment, de fet se va demanar proposta a Qualia, Sí, l'hem vist aquí a 3 pressuposts. HL i a Ingesan, Ingemont, no ho sé. Sí, tenim aquí. Empreses que se dediquen a això. I amb un preu molt concret, per aquests 6 mesos, per fer la prova, ja que tenien la baixa energètica, que pensaven que aquesta feina se podia cobrir perfectament així, perquè després, amb la incorporació energètica, poder avaluar si ens interessa que aquesta feina se subcontrati energètica, que agafi altres tasques que pensàvem que pot ajudar molt més al desenvolupament d'Ajuntament, o si no. Entonces va ser una contractació per 6 mesos puntual per la feina d'aigües. Ja, però és que, i ho hem entès bé, s'està substituint un empleat públic amb una externalització d'una empresa. Una part de la seva feina, sí. I no s'ha substituït a la funcionari. No, en aquest moment no. Bé, no entenem que... perquè, clar... Bé, ho vam fer d'acord amb la instrucció que m'ho va ser que d'Interior. Jo, si de no, la Patricia està aquí, no tenc... És dir, si hi ha un funcionari de la casa que se posa de baixa i tenim un borsí, el seu, agafar el borsí i agafar una substitució de... Sí, el borsí perquè està penjat a la pàgina de l'Ajuntament. Pues no sé. En data d'auxiliar administratiu, en data de 20 de setembre del 19, és dir, el recent. I s'ha evitat No un ho sé. procediment taxat i s'ha trobat una tercera per completar. Bé, per nosaltres no hi ha cap... Vull dir, ja dic, ho van demanar a Quedal, i de Quedal me va dir que se podia afegir, no hi ha cap problema, però Hi ha no tinc... moltes coincidències. Bé, jo no ho sé, vull dir... No ho sé, no. Però, o sigui, per part nostra, vull dir, no hi ha cap... Vull dir, no hi ha cap problema. Si la Patricia demà o la setmana que ve, quan tingui temps, m'ho diu, no, heu de treure aquesta plaça Borsí, se treu aquesta plaça Borsí, i ja està, sense cap problema, no tinc cap. Qui ocupa aquesta plaça ara? No, la feina la fa una empresa, la persona física que fa la feina, Anna Maria Sant Pol, que ja va estar en aquest ajuntament com a geògrafa, crec. Sí, geògrafa. Geògrafa. Però no figurava dins cap borsí. No, nosaltres hem contractat una empresa, no hem contractat una persona. L'Ajuntament no té d'alta aquesta persona. Miquel, jugueu amb foc i vos cremareu. No fa res que el secretari no digui, perdona. Ja. Jugueu Això, amb foc i vos cremareu. això no tenim Se va consultar la secretària, Cap que hi havia aquí a dalt. El que no se pot fer a l'administració pública és tenir una plaça de plantilla orgànica i quan hi ha una baixa el que se fa és substituir amb un borsí. En cas de que el borsí no hi hagi ningú perquè estigui exhaurit i no se pugui, se fa una demanda en el SOIP. Això se fa així. Pues, Patricia, si això és així, aquesta demanda, fan la demanda en el SOI, no hi ha cap problema amb això. Miquel, No, però és que hi ha un borsí amb 36 persones. i casualment hi ha cap vinculació d'aquesta persona en càlcul de l'equip de govern? No, No, ja, Toni, perdona. Quan va estar aquí de geògrafa hi havia qualque vinculació. No, però se va entrar per un sistema transparent i públic. Exactament, la selecció d'aquesta persona en aquell moment la va fer el SOIP i mos va comunicar la selecció. La selecció que s'ha fet aquesta... Com... Sí. En el tema de camí? Sí. Sí. No, No, Punt no. Però no és en el punt verd, no? El punt verd és un conveni d'això, i no té res a veure amb la persona que parla.
No, però explicava una persona que jo crec que va ser seleccionada a dedo, també. No, és a dir, deixalles, ara estan mesclant. El que nosaltres deim és que... La turna passada Ja. el mateix que s'ha fet ara. Pues, com que jo, ja li dic, me fi sempre Però la totalment plaça de d'Espumberg funcionaris no és públics. de plantilla orgànica. Aquesta plaça... No pot dir Era que ho miri curiós, i és a dir, si no s'ha de... sabíem... Si se pot No, treure una nosaltres persona, no pues entenem perfecte. que una plaça de plantilla orgànica se substitueixi d'aquesta manera i casualment no vull dir. Ja està. Bé, me pot dir perfecte. Vale. És a dir, aquest Ajuntament no pot ser una agència de col·locació. Ho hem de dir clar. Ja m'ho ha bastat una presidenta no. Cartoixa i la Vall de Mossa que volem no vol que aquest Ajuntament sigui una agència de col·locació. No. Entesos? I és el derrotero que duim. Demanem a la secretària una especial cura amb aquesta qüestió. En aquest Ajuntament passa això. És un contracte de 6 mesos. Ja està. És un contracte de 6 mesos. Molt bé. I se va consultar a la secretària, No Toni. és la primera vegada que col·locau a qualcú i això la Vall de No, Mossa ho ha de dir així de clar. Davant tot el poble de Vall de Mossa ho volem dir així de clar. Bé, tu ho entens així, nosaltres no. Ja està. No, llavors ens diré com ho entén. D'acord. Bueno, tens qualque... No, només Bueno, era... això en pren nota i ja vos contestarem. Vale, passam al següent punt, que és donar compte de l'estat de comptes, que m'ho explicarà el senyor Miquel Torres. Sí o no? Està penjat en el pla, no sé si l'he d'accedir. Si no l'he d'accedir, si vol una còpia, aquí hi ha una, si vol una altra, però vull dir, si l'era, que ho teniu dins... Sí, això està... Sí, perquè està en la documentació. Perdó, que no tenia el micròfon obert. Aquest punt se refereix a donar la informació d'ingressos i despeses a data d'avui, és que ha ficat dins la comptabilitat d'aquest Ajuntament. I tant el PP com la Vall de Mossa que volem tenen aquesta informació dins l'informació del plenari, que com no sé si ho han dit en plenari, se va fer arribar una tablet tant a l'oposició, a dos partits com a l'equip de l'OED, per evitar haver d'imprimir tota aquesta documentació que moltes vegades és molt repetitiva i que són molt de papers. I d'acord amb els tres partits se va arribar a aquesta cosa. Només simplement demanava que si ho teniu, ja està. Això simplement és el que hi ha a dia de quan ho van penjar en el programa d'ingressos i despeses de la decisió 2020. Vale. Tinc qualque cosa que dir, tant el Partit Popular com... Vale, això és un punt que no se vota. I passam al següent punt, que és informació d'aquí de govern. El senyor Moel ens explicarà les mesures que han anat prenent d'ençà que va començar l'estat d'alarma. Jaume. Bona tarda de nou. Bé, simplement és dir que nosaltres a partir del dia 14, que se va declarar l'estat d'alarma, a partir d'aquest dia, l'Ajuntament de Vall de Mossa simplement hem anat fent, adaptant-nos a la normativa que ha anat sortint dia a dia a través de l'Estat i del govern, sobretot de l'Estat, les mesures que ens posaven de les limitacions. Primer de tot, que va crear, ens van posar en contacte amb el govern, ens van dir com havien d'actuar davant d'aquesta pandèmia, ens van dir que se declarava l'estat d'alarma, en el qual s'havia el confinament, ens van informar que, per exemple, que els cossos de seguretat tot passaven a formar part de la delegació del govern, de l'Estat, o sigui que en aquest moment nosaltres, davant la policia, només rebíem informació, el que anaven pautes del Ministeri de Defensa, de la delegació del govern. En temes de personal, ja ens van també comunicar que si tenien personal vulnerable o de risc, ens recomanaven que evitassin que venguessin a fer feina. Se va actuar així en dues persones de l'Ajuntament que sí que tenien declarat de risc, que en aquest moment encara segueixen de baixa, no poden tal. Vàrem aturar tots els serveis que no eren essencials en el seu moment, vàrem esperar que ens anessin donant les pautes, se van suspendre els contractes de licitació que teníem en marxa, i en poques paraules s'han anat fent, per exemple, des de la brigada se va reordenar o anar a ordenar un sistema de treball per intentar evitar al màxim que fessin feina tots en grup, intentaven que anessin individualment o màxim dues persones, sempre en vehicles separats,
Després se va intentar anar separant els horaris, hi havia gent que per conciliació familiar no podia venir a fer feina i ho van donar totes les facilitats. En temes administratius, tot el personal administratiu varen quedar en que varen donar la facilitat per poder fer el teletreball, varen adaptar tots els seus ordenadors o maquinari per poder fer feina des de casa seva, evitant els trasllats, evitant el màxim de gent dins les dependències, deixant aquí uns serveis mínims. Durant tot aquest temps també hem anat, després de tota la gent que no tenia la tasca designada, gent com personal del museu, informació turística i altres, les hem anat redistribuint a les zones on han necessitat gent per fer feina i tal. Entre elles, per exemple, la informació turística ja la van decantar directament en temes de comunicació, que dia a dia hem intentat que vagi al dia, diríem, en la normativa, en els consells, les normes, un poc tot, perquè si clar, són dubtes que tots teníem, no? O sigui, és una situació que no tenim coneixement ni tenim un full de ruta, hem anat adaptant-nos dia a dia, donar la bona també per aquest servei, que la veritat que ha estat al pie del canyón. També les parts del museu les van distribuir en temes, potser dit, serveis de desinfecció i serveis de suport a serveis socials. Després hem aprofitat a poc redactant un poc el que són la brigada, gent anar fent les feines essencials, de neteja, de tal. Després en els voluntaris del poble i Protecció Civil també se va coordinar un poc el tema de la desinfecció dels carrers, s'ha intentat fer el millor possible en aquest sentit, agrair tot el voluntariat. També vàrem rebre cridades de gent del poble que s'oferien voluntaris, ens vam posar d'acord en serveis socials per si havien de menester suport. La veritat que agrair, molta gent se va preocupar per donar una mà si feia falta, amb ajudar la gent major, però sí que és vera que van redactar tot el servei de centre de dia també amb l'atenció primària a les necessitats, a la gent major. Els han ajudat a fer les compres, la neteja, un poc tot. Ens hem anat adaptant un poc en el dia a dia del tema aquest de la situació inusual que tenim. I després també dic, com a equip de govern hem estat en contacte amb els dos partits de l'oposició, hem anat també comunicant tot el que hi havia d'ordenança. No s'han fet projecte ni res, han seguit un poc en el que hi havia, també dir que tot està aturat, tot està aturat en segons quines coses, no podríem avançar, i el que ens hem centrat ha estat en això, intentar després que se dugués a terme el desconfinament en el major terme possible, donar també l'agraïment al poble pel seu comportament. Serveis socials ens hem anat adaptant damunt de les seves demandes, a poc ha anat augmentant la feina, sí que és veritat que en un poble que gràcies a Déu no teníem un gran auge de demanda i ha anat augmentant un poc, és evident. Ens anirem. En policia local i Guàrdia Civil hem estat en contacte per saber el dia a dia si hi havia incidències, si hi havia necessitats, el que havien de fer. S'han tancat totes les dependències públiques per evitar que la gent se pogués confondre en tal. I en poques paraules diríem que hem anat passant el confinament així com s'ha pogut, de la millor manera, adaptant-nos a un nou temps i després també ja hem començat a fer feina, com avui també que hem duit en el plenari, donar les gràcies també al grup de l'oposició per els temes pressupostaris, per designar-los de cap a serveis socials, que segur que serà necessari. I a poc hem anat intentant tenir la gent informal dia a dia, donar-li la tranquil·litat que se li pot donar dins de lo possible. I bé, i a poc estan al servei. Després també s'ha fet l'atenció telefònica i tots els serveis que s'han pogut fer telemàticament. N'hi ha hagut que no s'han pogut fer, molt sap greu, i ara a poc anirem reobrint els serveis. S'ha fet feina per recuperar, bé, el trasllat de la biblioteca s'ha aprofitat, aviat també el tornarem en marxa. El tema de l'arxiu també s'ha fet feina per donar la licitació de contractació i posar l'arxiu en marxa, que aviat també se donarà. I a poc restablir un poc la nova normalitat que ens toca viure. Molt bé, Jaume, tu ho has dit abans, però que jo vull dir també en nom de tot juntament, donar les gràcies al poble de Valldemossa, perquè la veritat és que el poble de Valldemossa ha complit en el confinament i encara haurem de complir fins que se trobi la vacuna, de donar l'enhorabona al poble de Valldemossa. Ja podem passar a les prets i preguntes i podem començar pel Partit Popular.
Jo sí que volia recalcar una cosa, tant en el Partit Popular com a la Vall de Mossa que volem, és que faiem les preguntes i... Toni i Glòria, fem les preguntes, falta fer la pregunta i la resposta per l'equip de govern, no? Vale, i ara comencem, per el Partit Popular. Bé, abans de tot, volem dir que, abans de començar amb les preguntes, volíem dir que nosaltres som conscients de la excepcionalitat d'aquesta situació esdevenguda per aquest estat d'alarma i que ha obligat en aquest Ajuntament a fer front a les situacions que no se tenien previstes perquè ningú els podria preveure. S'han hagut que unificar esforços i per tant hem considerat oportú no fer preguntes en temes que pensam que els podem passar en el pròxim plenari i ens hem centrat únicament en 4 cosetes que estan directament relacionades amb el tema del desconfinament. Jo vull dir una cosa al Partit Popular, que tots els ajuntaments, tots sobretot, que això han hagut de prendre mesures difícils davant del poble, que a vegades la gent era difícil de comprendre-ho, però sí, no, a més, eren coses que molt venien de l'estat de Madrid. I potser preguntes ara del dia a dia, del manteniment i coses que sí. Molt complicat. No anirem És a complicat mirar si una farola en i terra o no. esperem que puguem passar aviat això. Perquè crec que aquestes preguntes ara no toquen. El primer prec és que pregam se mos lliuri una relació de les dietes percebudes pels membres d'aquesta corporació, tant aquí de govern com a oposició, des de l'inici de l'estat d'alarma fins a dia d'avui, i si escau la justificació de cada una d'elles. Perdona, malament sigui un prec, si m'ho permeto contestaré perquè no quedi. No hi ha hagut cap, o sigui, ningú ha cobrat de l'equip de govern de dieta ni de... Bé, ni crec que és l'oposició tampoc, vull dir, des de l'estat d'alarma, amb la qual no hi ha hagut cap. I bé, però no tenim més, les preguntes. La primera pregunta: degut a l'estat d'alarma, molts de comerços, bars i restaurants se van veure obligats a tancar els seus negocis i, en conseqüència, van deixar de tenir ingressos. Si a tot això afegim que al nostre municipi el preu del lloguer és bastant alt, demanam a l'equip de govern que estudiï cada cas per poder aplicar bonificacions i excepcions de les taxes per ocupació de via pública o de recollida de residus corresponents en el primer semestre d'aquest any, o bé compensacions donant la possibilitat d'ampliar ocupació de la via pública en els casos que sigui possible durant els propers mesos de temporada alta. Bé, això des de l'equip de govern sabem que és una necessitat perquè, evidentment, tots aquests negocis van passar molt malament i no sabem cada com de diners d'aquest any i estudiem aquesta possibilitat. Jo el que havia comentat abans i que enviaré també a la Vall de Mossa que volem, que no sé si ho tenen, un informe que va enviar l'Agència Tributària de Balears en fetge de 7 d'abril, perquè supos que això era un clam de tots els ajuntaments que demanaven a la TIP les possibilitats de fer sancions, de fer tal. Els ho passaré perquè ho tinguin, no sé si ho tenen o no, però els ho enviaré per correu electrònic, perquè així segur que ho tindran més aviat. I en aquest informe, pràcticament el que deixa clar és que pràcticament l'única taxa que podem bonificar és l'ocupació de via pública. En aquest moment i en el decret de llei que hi ha actualment, que no vol dir que el govern demà ho canviï, perquè això és un clam de tots els ajuntaments que volen favorir com a sanció. Una altra cosa seria donar subvencions, però no com a sanció d'impost, perquè són de llei estatal, no pot dir que no podeu, si m'equivoco, s'han més que jo, però són imposts que se refereixen a una llei estatal i que l'Ajuntament no té la potestat per poder-los bonificar. De tota forma, això és un tema que crec que no serà d'aquí del govern. Jo penso que aquest tema més d'Ajuntament, en el qual jo m'he de fer una reunió amb tots vosaltres, tot d'una que s'aclaresqui si n'hi ha qualcun més que se pot bonificar o el tipus de subvencions que se puguin fer, que supos que això en una o dues setmanes el govern haurà de decidir què fa, perquè antes que va juny ja va decidir, evidentment. I prendre la decisió com a Ajuntament, no com a equip de govern, perquè crec que això no és un tema només d'equip de govern, crec que tothom ha de poder opinar i arribar a un acord que satisfagui tothom. Continuem.
La segona pregunta és si ens poden dir quines expectatives se tenen per poder reactivar de nou els contractes de l'escoleta de 0 a 3 anys i de l'escola de música. El senyor Maal contestarà. Sí, bueno, sobre aquesta pregunta sí que és veritat que hi ha molt de rebombòrum, pel tema sobretot el tema d'escoletes, de 0 a 3 anys. Durant tot aquest període de confinament i sobretot ara les darreres setmanes i mesos, que hem tingut diverses reunions amb el GEPI, la Conselleria d'Educació, sobretot el GEPI, amb el tema d'escoletes i tal, i la veritat que fa 22 de maig, fa representament l'altre divendres, si no vaig malament, va haver una reunió de la FELIP, de les entitats locals, i sobre les escoletes municipals, que se va decidir per unanimitat, la majoria no va ser unanimitat, per reobrir les escoletes infantils a partir de la fase 2 de desescalada. S'han de cantar, o sigui, de mantenir, i fins ara s'ha decidit, s'han de cantar de forma majoritària per l'opció de mantenir tancats aquests serveis municipals, simplement per la responsabilitat i el perill de, sobre qui recau la responsabilitat de controlar els lots de 0 a 3 anys amb les mesures que estan, després un altre que ens deien que només se podia ocupar el 30% de ràtios, les famílies no eren molt propenses a fer servir aquests servicis, les coses com són, que han de ser molt... I no volia... Bé, i saber que tots els ajuntaments demanaven a poc tenir les coses molt més clares per anar pas a pas, per petites passes, però fermes. Simplement per no fer una cosa que ens pugui perjudicar a tots. Amb el mateix criteri, la Conselleria d'Educació m'ho va dir que també eren... que ens recolzaven la majoria dels ajuntaments amb aquesta opinió, però això que era decisió dels ajuntaments. Si m'ho deixem ben clar, que això de les escoletes és decisió dels ajuntaments. Si quan l'escola van suspendre de la Conselleria d'Educació, les escoletes és decisió dels ajuntaments i per això s'ha decidit per ara intentar reobrir-les a la fase 3. Això dic, estan començant a fer ja les tasques de matriculació de cara a l'any que ve, esperem que tot pugui entrar dins una normalitat real i poder donar servei així com toca, i ara mateix se comencen a fer les feines d'un sondeig a les famílies usuaris fins ara per si necessiten aquest servei, per si estan disposats o volen adquirir aquest servei i té una viabilitat aquest servei. I simplement és això, que estem esperant de la fase 3, la bresquet, i després també en tema de l'escoleta d'estiu, està un poc tot, que estan traient les normatives, però també m'ho van dir que això, que esperassin la resolució final perquè tots són borradors, perquè tot eren tal, ara ja surten les pautes clares de desinfecció, de sanitat, de ràtios, d'espais, i hem de veure les possibilitats, perquè també des de les empreses ens diuen que la responsabilitat aquesta d'assumir, que passen pena per el tema d'això, de la responsabilitat d'assumir possibles contagis, no contagis, és un poc tot, i els professors també passen un poc de pena. I un poc és això, estem esperant la fase 3, si tot segueix sense normalitat i hi ha usuaris que ho puguin posar, crec que no hi haurà problemes. Molt bé, continuem. I de l'escola de música? L'escola de música, que estem esperant, supos que ja se tancarà el curs així d'aquesta manera, i l'escola de música ja se començarà la matriculació de cada any que ve, perquè ara mateix les classes presencials no se garanteixen les mesures de seguretat o de sanitat que ens demanen, d'higiene, de tal. És un poc... És complex i mateix els professors passen pena de les classes, diríem, presencials. I també el més segur que se decanti ja de cara a l'any que ve. I la tercera i darrera pregunta nostra és si ens poden dir si ja saben quan s'obrirà de nou Cartoixa i Palau Rei Sanç i si s'ha treballat en qualque pla estratègic per la seva reactivació tant turística com econòmica. Està el senyor Torres. Bé, jo per les notícies que tinc en aquest moment sé que hi ha una junta els propers mes de juny, no tenc clar quin dia, i la idea és, o la feina que s'ha fet per part de la Real Cartoixa, és obrir per juliol, que per aquí és quan, per les notícies que dona el president del govern i per un poc les notícies que s'estan donant avui en dia, serà quan se permetrà altra vegada el tema turístic, el tema... Jo, quan s'hagi fet aquesta junta de mes de juny,
de convocar els informes del que s'hagi fet en aquesta junta, però en aquest moment l'escenari pareix que és juliol, però és un misteri encara que no tenen I hem ningú treballat sap. qualque pla així... Home, jo crec que el que han fet ha estat, evidentment, parlant tots els turoperadors per veure com adapten el reste de l'any a les necessitats que tenen, perquè al final la demanda del que els durà enguany és un any molt difícil per... Així, vull recordar que al mes de febrer, que encara no hi havia, no sabíem que hi havia el Covid, segurament era, però ningú ho sabia, enguany l'explotació de la Cartuja va facturar al voltant d'un 30% més que el mes de febrer de l'any passat. Vull dir, l'any havia començat molt bé, el que passa que això ha canviat tot. Vale. I doncs, podem passar a la Vall de Mossa que volem. Pregs i preguntes. Bé, abans de començar, m'agradaria poder agrair a tota la gent la tasca que ha fet, tant per part dels sanitaris com els serveis socials, els esquitxadors que han fet net els carrers, les cosidores de màscares, protecció civil i en general a tots i totes aquells que de manera voluntària han ajudat en aquests moments i que segueixen ajudant encara. Molt bé. I bé, nosaltres la veritat és que des del primer, o volíem dir que des del primer moment, quan varen començar tot aquest estat d'alarma, dia 14 de març o dia 15 de març, varen fer una reunió de l'Ajuntament amb tots els que som aquí i se mos va dir que havien de col·laborar tots i que faríem, vull dir, col·laboració. La veritat és que nosaltres pensàvem que aquest grup funcionaria en el sentit que ens aniríem veient o aniríem parlant de qualque manera i la veritat és que l'única reunió que hem tingut 20 d'abril o 15 d'abril o així va ser perquè nosaltres la vàrem demanar i ens pareix que en tot el que s'ha fet, en tot el que se podria fer, en tot el que se podria decidir, en tot i que s'ha decidit de part de l'equip de govern, se podria demanar. Nosaltres vam presentar un llistat de moltes propostes, que evidentment són propostes, que se poden tenir o no en compte, però bé, m'hauria agradat que això fos una cosa, una reunió cada setmana o una telefonada, és que no han tingut res. Han tingut les dues telefonades de avui ha sortit això o avui ha sortit això, però realment el grup que vàrem fer de WhatsApp ha estat un traspàs d'informació que s'ha fet de la normativa que han arribat de la Felip, dels BOIPs i de tot això. I llevat de lo que varen decidir de poder fer net els carrers, que això sí que ho varen posar, i de lo del mercat, llevat d'aquestes dues coses, ha estat un traspàs d'informació que la veritat és que per una banda o per una altra tots la podríem tenir. I bé, m'hauria agradat de veres aquest grup que vareu formar per col·laborar tots per Vall de Mossa, que és per lo que estem, hagués funcionat d'una altra manera. Bueno, dels prets, el primer pret que presenta la Vall de Mossa que volem, diu així: el reglament actual de les festes de la Beata, aprovat per unanimitat, desenvolupa la regulació sobre aspectes clau de les festes com l'elecció dels càrrecs de dames, hereva, angelets i beateta. No obstant això, la festa del carro triomfal de la Beata, que és el moment àlgid de les festes de la Beata, incorpora una relació molt més àmplia de figures o càrrecs de la qual no hi ha una regulació consensuada i explicitada i que s'ha anat proveint amb una selecció de persones sense criteris objectius i sense estar subjectes al control municipal. Des de la Vall de Mossa que volem i recuperant el mateix esperit de consens amb el qual promoguérem el reglament vigent, demanem a l'Ajuntament de Vall de Mossa que generi el procés d'ampliació del reglament per tal que també s'hi reguli el procediment de selecció, els drets i els deures, així com una definició de funcions bàsiques i durada del nomenament dels següents càrrecs: engalanadors o engalanadores del carro, pares que asseguren la marxa del carro des de darrere, responsables d'aquest grup de pares, menadors en el carro, menadors des de les vistis, de les vistis a peu, menadors que van damunt les vistis i padrí de la beateta. També demanem que s'incloguin l'establiment d'un organigrama de responsabilitats i mesures de seguretat necessàries. Vale. Prenem-ne. Si vol contestar el senyor Manal. De la regidoria de festes crec que només es van xerrar a principi d'estiu, nosaltres vam dir que fèiem feina
amb un principi de borrador i per després ja treballant tots junts, i perquè la veritat que si començàvem un borrador entre tots, potser després ja ens en veuríem. Tenim, ja dic, tenim una proposta, cari, hem anat fent feina, la veritat que no és una cosa que haguéssim de dir l'hem fet ja, l'hem de fer ja, a veure que tenim feina feta, i suposo que quan arribi un poc la normalitat i no tindrem, ho varen dir i estem esperam la col·laboració del grup per acabar de perfilar si l'opinió de tots ha de ser bona, i com tu dius, crec que el reglament ha de ser de tots i per tot, perquè ha de tenir una durada, intentarem de per vida, no? O sigui, és una cosa que ha de ser de tothom i de tot el poble. Molt bé, he de continuar. Preguem es tingui en compte la proposta que va fer la Vall de Mossa que volem de donar en els serveis socials el 80% de totes les retribucions de regidor d'aquest Ajuntament. Nosaltres, evidentment, pensant que durant uns mesos no hi ha hagut activitats i no hi ha hagut retribució, proposaríem que el manco fos fins al mes de setembre inclòs. I m'agradaria que això afectés a totes les retribucions, fossin dietes, fossin sous, en general, una manera de col·laborar en els serveis socials. De totes maneres, sí que volen dir que unilateralment, si no hi ha un consens en aquest consistori, els dos regidors de la Vall de Mossa que volem, la Glòria Escudero i jo mateix, volem dir en el poble que per nosaltres aquestes retribucions queden entregades en els serveis socials. No fa falta que les mos lliureu perquè les retornarem. Nosaltres? Per favor. No sé, crec que va ser la legislatura passada, no l'anterior, que a un plenari nosaltres vam oferir les nostres retribucions per sufragar la teleassistència en la gent gran de Vall de Mossa i se mos va dir que per llei no ho podíem fer. Bé, però estem en un temps excepcional, la Patricia diu que per llei no es pot fer, però com que estem en un temps excepcional, recollim aquest prec i la intenció de la Vall de Mossa que volem, i crec que el Partit Popular també va dir alguna cosa d'això, i com que ens saludem per decidir el tema dels comerços, crec que el que hem de fer és aquell dia o dies decidir tot el que vagi en funció del Covid. Jo penso que ens sabem i arribarem a l'acord que vulguem, i després, si qualcú no està d'acord en l'acord, individualment podrà fer la donació, però m'imagino que potser haurà de cobrar i fer-ho, crec jo. Doncs la paraula al secretari. Sí, és així. Per llei no se pot no retribuir. Vosaltres teniu aquestes dietes perquè si se va acordar en el plenari d'organització, allà on es creen els òrgans, els membres del govern, dels diferents grups municipals. Ara, de manera particular, un pic que vosaltres cobreu les vostres dietes o els que cobri, després ja pot fer el que vulgui, però no de manera institucional, no directament de l'Ajuntament. Jo, la veritat és que quan el Partit Popular un dia m'ho ha comentat i no hi ha cap problema. Jo faig la mateixa feina i tot això, i continuaré igual. És igual. Continuant. Preguem es tingui en compte la proposta feta per part de la Vall de Mossa que volem, el Partit Popular també n'ha parlat fa una estona, referent a poder retornar en els comerços aquelles taxes que realment durant el temps de confinament o d'estat d'alarma no haurà pogut fer-ne ús, principalment la taxa d'ocupació de via pública. Bé, el mateix que he comentat a la contestació del senyor Mael, crec que això no ha de ser, en aquest cas, un tema d'equip de govern, perquè penso que és molt més, ha de ser d'Ajuntament, crec que serà fàcil que ens posem tots d'acord. Repeteix, en la informació que tenim avui en dia i el que ha enviat SATIP, en aquest moment l'única taxa que nosaltres podríem, diguem, sí, retornar-lo, perquè fins no, si s'ocupa no s'acaba, no s'ha de cobrar cap. Seria l'ocupació de via pública, però no descart, en la coloma que hi ha a tot Espanya, que el govern no faci un decret llei i digui que l'Ajuntament del seu pressupost pugui decidir una sèrie de taxes, les que sigui, abonar-les o subvencionar-les o el que sigui. Vale, prenent nota. Continuem. El quart prec té a veure amb aquell succés de sabre que se va, la soca de garrover o d'olivera que se va clavar dins una font del segle XVI del pati
del Jardí de les Herbes de Rubén Darío de Cartoixa. Aleshores, demanam a l'equip de govern que tingui en consideració el patrimoni de Valldemossa a l'hora de concedir permisos per emprar aquest patrimoni. I ho deim perquè quan hi va haver aquell debat semblava que la productora havia utilitzat, que sense avisar a ningú havia fet aquest acte que llavors va haver de corregir per la denúncia de Valldemossa que volem. I la sorpresa nostra va ser que la productora mos va dir que des del mes de desembre, és a dir, pràcticament amb un mes i mig d'antelació, ja havia informat a l'Ajuntament que faria aquesta actuació i l'Ajuntament ho havia autoritzat. Per tant, sí que demanam a l'Ajuntament que llegeixi aquests expedients i que les coses que suposen un risc per patrimoni no els autoritzi. Molt bé, prenem nota. Passam a les preguntes. De les preguntes tenim un primer bloc, són 4 preguntetes referides a la societat comercial de Cartoixa, alguna de les quals té a veure amb la que ha plantejat el Partit Popular. La primera de totes seria una redundància i és perquè s'ha incomplert el compromís al qual va arribar el regidor de Turisme, senyor Torres, amb el ple municipal de sotmetre prèviament a la informació del ple aquelles decisions importants de la societat comercial com són les que s'han pres arran de la crisi del Covid, que, entre d'altres qüestions, afecten a la seva plantilla d'activitat. Jo vull aclarir una cosa. No estan qüestionant les decisions preses. Estan qüestionant perquè les decisions preses vengueren escat d'un dia o dos referendades per un marc normatiu d'àmbit estatal. Estan parlant de que una vegada més, o d'or més, la societat comercial de Cartoixa, en la qual l'Ajuntament hi té un representant i un president, etc., els representants municipals prenen decisions allà o debaten allà sense cap casta de control municipal. És a dir, els regidors de l'equip